enhorabona a tota la bona gent que durant tots aquests dies esteu aguantant aquí el setge d'Ocupi Mordor. Potser algun dia és poca gent, potser algun dia és inhòspit perquè plou, però és importantíssim el que s'està fent aquí, no tingueu cap mena de dubte. Hi ha moltíssima gent que no hem pogut venir cada dia, però ho hem estat seguint per Twitter, per Facebook, per la xarxa, i per tant, de veritat, moltes gràcies a tota la gent que esteu aquí venint cada dia i que això segueixi, que això segueixi, que és molt important. Bueno, a mi m'han dit que avui el tema era alternatives, i alternatives és un tema enorme i a més sobretot és un tema que està en procés, és un tema que l'estem construint entre totes i tots a poc a poc, i evidentment l'alternativa a una cosa tan gran com el monstre, com el Mordor del capitalisme, no la farem d'un dia per un altre. Això també és molt important que ens ho diguem i que no ens deixem contagiar per al ritme frenètic del capitalisme, perquè això també sovint el que pot generar és molta frustració. No? És evident que estan uns dies aquí a sota de les torres de Mordor no acabarem ni en 3 dies ni en 5 dies amb el capitalisme. Però estem fent accions com aquesta a moltes altres ciutats de molts tipus que s'estan sumant en l'estela del 15M, que estan demostrant que milers de persones estem dient prou, fins aquí s'ha arribat, no? Fins aquí ens heu estat ficant por i ara s'ha acabat, ara sereu vosaltres qui començareu a tenir por, perquè nosaltres estem disposats a fer un pas endavant i a defensar la vida digna, i això ha de canviar sí o sí, no? I per tant, són petites passes que estan construint un camí i és important que ens ho diguem perquè si no ens podríem frustrar, no? Una mica l'experiència de la que jo vinc, que és de la que se m'ha demanat que parli, que és la plataforma Afectats per la Hipoteca, també una mica el que estem intentant construir des de fa una mica més de 3 anys, vam sorgir al febrer del 2009, una mica és aquesta experiència. No? Evidentment, la plataforma Afectats per la Hipoteca és molt conscient que l'únic problema d'aquest país no són les hipoteques, fins i tot també que no és només el tema de l'habitatge, que tenim un problema general de model econòmic i evidentment de manca de democràcia en general en tots els temes, però també és veritat que tenim problemes concrets, urgències concretes que havíem d'abordar. El tema de les execucions hipotecàries i dels desnonaments és un dels problemes més bèsties que estan afectant a la gent quotidianament fruit d'aquesta crisi, que no és una crisi, que és una estafa, com ja sabeu, i per tant s'havia de donar una resposta, i d'aquí neix la plataforma Afectats per la Hipoteca. Com una experiència que en general vol fer efectiu el dret a l'habitatge, però que d'entrada vol aconseguir també coses concretes. No? I per això tenim el que nosaltres diem objectius a curt, a mig, a llarg plaç, i també mentre no aconseguim fer efectiva la democràcia, acabar amb el capitalisme i acabar amb l'estafa i ficar els estafadors a la presó, doncs anem aconseguint també petites grans victòries que ens animen a seguir en el camí i que ens permeten anar sumant gent. Una mica aquesta és l'experiència de la plataforma, i ja que parlem d'alternatives crec que és del més interessant que puc parlar per al debat i la reflexió col·lectiva. Com sabeu, per fer un repàs molt ràpid a la problemàtica, a l'estat espanyol s'ha produït ja més de 350.000 execucions hipotecàries des del 2007 al 2011. Això vol dir milions de persones afectades, perquè una execució hipotecària no li afecta a una persona, li afecta a una família o a diverses famílies, perquè està el problema dels avalistes. Per tant, estem parlant de milions de persones afectades, no només les que ja han estat afectades, sinó les que estan a punt de ser-ho. Hi ha moltíssima gent que està en la corda fluixa i que sap que el mes que ve o d'aquí 3 mesos no podrà pagar perquè se li acaba l'atur. Per tant, realment són milions de persones que realment s'estan afrontant una de les coses més dramàtiques i més violentes que hi ha avui en dia, que és perdre la llar, no? Perquè de fet el dret a l'habitatge no és només essencial per tenir un aixopluc quan un dia de pluja com avui o quan fa fred, sinó que el dret a l'habitatge és un dret fonamental, essencial per molts altres drets. O sigui, de què em serveix a mi tenir reconegut el dret a la salut, o el dret a la intimitat, o el dret a desenvolupar-me personalment, si no tinc una cosa tan bàsica com una llar, com un lloc propi en el que jo em pugui desenvolupar com a persona. Bueno, per això precisament Nacions Unides va reconèixer, a partir de la Declaració de Drets Humans, el dret a l'habitatge com a dret fonamental, i per això també Nacions Unides considera que els desallotjaments és la forma més greu de vulneració del dret a l'habitatge. No? És una violència insuportable i realment hauria de ser l'últim dels recursos, el fet de fer fora amb la violència i per la força a un nucli familiar, a una persona del seu habitatge. Malgrat això, l'estat espanyol, i malgrat que l'estat espanyol ha signat compromisos internacionals que l'obligarien en teoria a fer efectiu el dret a l'habitatge i que per tant li prohibirien fer aquests desnonaments, l'estat espanyol està cometent una il·legalitat permanent, i no només permet que la banca
que evidentment la banca és Mordor, no només ha permès que la banca, mirant cap a una altra banda, hagi estafat a bona part de la població, no només amb les hipoteques, sinó amb tota mena de productes tòxics, els swaps, les preferents i moltíssimes altres coses que ja coneixeu, no només ha permès que aquesta banca estafés a la població, sinó que la pròpia administració ha ajudat i ha participat d'aquesta estafa. Per tant, tenim Mordor 1, Mordor 2, per dir-ho d'alguna manera, no? Aleshores, per això aquí també estan els nostres objectius principals com a plataforma, i com a plataforma sempre hem tingut molt clar que volíem evidenciar, visibilitzar aquesta problemàtica, que jo crec que en 3 anys, déu-n'hi-do el que ho estem aconseguint, no? I evidentment amb el 15M, gràcies al 15M, això s'ha multiplicat per 1000, i la plataforma realment també s'ha multiplicat i s'han aconseguit aturar molts més desnonaments. De fet, la campanya contra els desnonaments va començar el desembre del 2010, i del desembre del 2010 fins al maig del 2011, el 15 de maig del 2011, vam aturar uns 70 desnonaments. A partir del 15 de maig, en un any, hem aturat més de 180. O sigui que realment es veu com l'explosió de solidaritat ha sigut molt útil, no? I s'ha demostrat que, contràriament a el que diuen els mass media, aquests que no parlen d'Occupy Mordor, contràriament a el que expliquen, mobilitzar-se sí que serveix. Serveix per coses molt concretes, com per exemple impedir que 180 famílies es quedin al carrer, no? Això és el que deia abans de petites grans victòries. O sigui, mentre no aconseguim una democràcia real, mentre no acabem amb la banca Mordor, mentre no acabem amb el capitalisme, estem aturant desnonaments. I això està fent que concretament hi hagi gent que no s'estigui quedant al carrer. També estem negociant amb les entitats financeres i estem aconseguint dacions en pagament, estem cancel·lant deutes, estem també forçant que persones que anaven a desallotjar es puguin quedar amb lloguer social a casa seva. O sigui que realment la mobilització en xarxa que s'està fent contra les execucions i els desnonaments està aconseguint objectius concrets, no? I això evidentment també ens hem de felicitar totes i tots, i d'alguna manera jo crec que també ens ha de marcar el camí a seguir, no? Perquè, com deia abans, en aquesta lluita que fa la plataforma a diferents nivells, tenim clar que el que hem de fer aquí, o sigui, que ara mateix, i amb les execucions i els desnonaments es veu molt clarament, no? Hi ha un problema de llei injusta, o sigui, les regles del joc són injustes i les cartes del joc estan marcades perquè guanyin sempre els mateixos. Aleshores, clar, amb aquestes trampes constants en el joc, amb aquestes cartes marcades, és impossible guanyar, perquè evidentment, si tenen les cartes marcades i tenen la policia al seu servei, la justícia al seu servei, les lleus al seu servei, doncs clar, tenen totes les de guanyar. Per tant, evidentment, el que hem de fer és canviar les regles del joc, no? I per això nosaltres estem fent campanyes per canviar les lleis. Per exemple, ara estem fent, segurament ja ho sabeu, una iniciativa legislativa popular per portar que s'aturin els desnonaments i que reguli la dació en pagament en el Congrés, i estem recollint signatures per aconseguir això. Però al mateix temps tampoc som ingènues i sabem que els escassos i limitats mecanismes de participació democràtica que hi ha ara mateix al país, com és fer una iniciativa legislativa popular, recollir signatures, evidentment només amb això no aconseguirem canviar les regles del joc. I al mateix temps tampoc podem esperar que aquells que ara mateix estan gaudint d'aquests privilegis i d'aquestes regles del joc que els beneficien una vegada sí i una altra també, no podem esperar que ells per si sols acabin cedint a les nostres demandes. I per tant cal que per nosaltres mateixes busquem cada cop més maneres de fer efectius els nostres drets. És en aquest sentit que cobra més força i més sentit que mai les campanyes de desobediència civil que estan en marxa. Una, per exemple, és aturar desnonaments, no? Davant d'una llei injusta no només és un dret, sinó que és una obligació de la ciutadania desobeir la llei injusta i fer efectiu els drets fonamentals, com és el dret a l'habitatge. També ha estat una campanya de desobediència civil el fet d'ocupar les places i l'espai públic quan ens deien que no es podia fer. I nosaltres hem recuperat les places i hem fet efectiu aquest dret i hem reconquerit un dret que ens havia estat molt limitat en els darrers anys, no? També la campanya ara de no vull pagar els peatges és una altra campanya de desobediència civil. O sigui que realment és una bona notícia que la societat està perdent la por a poc a poc i s'estan multiplicant les iniciatives on la gent perd la por i veu en l'aliança amb els altres, en ajuntar-se amb els altres, l'única sortida, no? Estem recuperant les xarxes socials també, o sigui, una de les coses que més mal ens havia fet era l'individualisme, el consumisme dels últims anys, que ens havia trencat els llaços, que havia fet que ens tanquéssim a casa, sols, patint en soledat, mesurant-nos només per la capacitat d'acumular possessions, propietats, i això ens ha fet molt de mal, és el que més mal ens ha fet de tot, perquè això ens ha fet sentir, quan les coses han anat malament, ens ha fet sentir sols, ens ha fet sentir por, vergonya, ens ha fet sentir culpables. Per un moment quasi ens convencen que els culpables érem nosaltres, que havíem volgut viure per sobre de les nostres possibilitats, però gràcies precisament a la xarxa, no,
que la xarxa internet ha tingut aquí un paper súper important, ens hem retrobat i hem pogut també reconquerir l'espai físic que ens havien pres i ens hem començat a trobar en els carrers, hem començat a conèixer les nostres veïnes i els nostres veïns en els nostres barris i a poc a poc estem recuperant els barris, estem recuperant les ciutats i això jo crec que és la condició necessària perquè sigui possible tot lo de més, no? I estem, per tant, aconseguint moltes coses, o sigui, no ens deixem dir que les coses no estan canviant, que manifestar-se no serveix per res, perquè estem demostrant dia a dia tot lo contrari. Bueno, jo no vull allargar, simplement això, a la plataforma, com sabeu, estem mantenint aquestes diferents línies, exigim el canvi de lleis, però al mateix temps fem efectiu els drets i fem efectiva la justícia directament, per exemple, amb la campanya Stop Desnonaments. Tenim una altra campanya en marxa, que és l'obra social, que és que quan no es poden aturar els desnonaments, ens sembla també que no només és un dret, sinó una obligació moral el fet de recuperar aquests habitatges buits que estan en mans d'entitats financeres de forma il·legítima i injusta i donar-los la funció social que se suposa que han de complir tots els habitatges. És intolerable que hi hagi milers i milers d'habitatges buits fent-se malbé mentre milers de persones es queden al carrer sense cap reallotjament. I com que és intolerable, fem un pas endavant i fem justícia. Així s'han alliberat ja diversos habitatges, a Terrassa hi ha dos edificis sencers amb diverses famílies que ja fa molts mesos que estan vivint en aquests habitatges i estan intentant negociar amb les entitats financeres propietàries d'aquests edificis. Són alguns exemples de les moltes coses que podem fer i de les moltes que encara estan per inventar, no en tinc cap mena de dubte. En aquesta línia d'accions, sabeu que ara en l'aniversari del 12M-15M la plataforma, en aliança amb moltes altres amigues com Democràcia Real Ja, les Yayoflautes, les assemblees de barri i el col·lectiu contra el deute, vam fer una acció simultània a quatre entitats financeres, a Catalunya Caixa, a Bankia, a Penedès i a Unim, i vam anar amb la demanda general de ja n'hi ha prou de que es quedin amb els nostres diners i amb els nostres recursos que diuen que no hi ha per sanitat i es fiquin per salvar aquestes entitats financeres responsables de la crisi. Per tant, exigim un control democràtic d'aquestes entitats financeres, són nostres, o sigui, les estan salvant una vegada i una altra amb els nostres diners, per tant, són nostres i les volem ara, i volem tots els habitatges que tenen, exigim que tots els habitatges que acumulen els bancs passin immediatament al control social. Però a part d'exigir aquesta demanda general, tenim casos concrets de persones que aquestes entitats financeres que estan rebent diners públics estan fent fora cada dia. I llavors vam anar amb casos concrets a aquestes entitats i gràcies a la mobilització vam aconseguir reunions amb les centrals de Bankia, de Penedès, de Catalunya Caixa per negociar els casos que portaven d'execucions i de desnonaments. Aleshores, hem d'estar pendents i us demanem que ens ajudeu a fer seguiment d'aquestes accions. El proper dia 24, que és dijous, si no m'equivoco, sí, a les 9 del matí tenim una primera convocatòria a Bankia, que està al carrer Londres 102, Lucía? Sí. Al carrer Londres 102, bueno, si no trobareu la convocatòria a la xarxa, farem una campa a la banca, un Ocupi Bankia, i us convidem a totes i a tots a venir. La idea és que al principi anem allà a fer seguiment, o sigui, anem a vigilar que el compromís d'atendre'ns sigui sincer i que realment donin solucions a les famílies que portem. Si la reunió resultés que és simplement per treure's la història del damunt i per sortir del pas i no hi ha compromisos concrets, us demanarem que ens ajudeu a fer soroll i a fer-los sentir pressionats i pressionades, com també s'ha fet aquí amb la Caixa. I res, seguim trobant als carrers en tota la setmana.